Hi ha una declaració institucional que es presenta en aquest plenari amb el suport de les entitats ecologistes Cuidem la Platja Llarga, Plataforma Gent Amiga de l'Anella Verda Gaià Francolí, Grup d'Estudi i Protecció dels Ecosistemes Catalans, GPEC Ecologistes de Catalunya i GATA, per tal que l'Ajuntament de Tarragona dugui a terme les actuacions necessàries en matèria de prevenció d'incendis a l'Anella Verda i s'hi desenvolupi un pla especial de protecció. Donem lectura a l'exposició de motius. Primer, que al llarg del 2016 s'elabori, es consensuï i s'aprovi un pla d'actuacions de prevenció i extinció d'incendis de l'Anella Verda de Tarragona, contribuint també a aquest pla a que les pinedes evolucionin cap a comunitats vegetals més madures i menys piròfites, augmentant la diversitat forestal amb la potenciació d'espècies com l'alzina. Segon, que en el termini màxim de 2 mesos l'Ajuntament de Tarragona dugui a terme de manera urgent i prioritària actuacions concretes a les 2 finques municipals que hi ha a l'Anella Verda, especialment a la zona paral·lela a l'autopista, per prevenir incendis a l'època de major risc en la que estem a punt d'entrar. Aquests treballs inclouran l'adequació i revisió dels punts d'aigua destinats a bombers en cas d'incendis forestals, hidrants de les zones urbanes a l'Anella Verda, així com basses d'aigua a les zones rurals. Aquestes actuacions tindran en compte que també comença l'època de nidificació. Tercer, que en el termini de 2 anys s'aprovi un pla especial de protecció de l'Anella Verda de Tarragona que reguli els usos que s'hi poden desenvolupar i que concreti mesures per tal d'evitar la pèrdua de biodiversitat. Quart, que l'Ajuntament de Tarragona promogui la creació del Consorci Mancomunat de l'Anella Verda de Gaià Francolí, el qual estaria integrat pels ajuntaments de Tarragona, el Catllà, la Riera, els Pallaresos i Altafulla, la Generalitat de Catalunya, l'Estat espanyol, entre parèntesi per la competència que encara té de platges, el Consell Comarcal i la Diputació de Tarragona, els propietaris de les finques i les entitats ecologistes del territori. Cinquè, que de cara als pressupostos del 2017 l'Anella Verda compti amb una partida pressupostària pròpia per tal de dur a terme les actuacions necessàries i explicitades en els punts anteriors, segon i tercer. I sisè, que es reactivi la comissió de treball de l'Anella Verda que es va formar en el moment d'impulsar el projecte, el mandat 2007-2011, amb l'objectiu de vetllar pel correcte funcionament de les actuacions que s'hi duguin a terme. Aquesta comissió estaria composada per les tècniques i responsables polítiques amb competències sobre l'Anella, seria per les tècniques i els tècnics, no? I responsables polítics i polítiques amb competències sobre l'Anella Verda, així com per consellers i conselleres dels grups municipals en representació a l'Ajuntament, i es reuniria amb una periodicitat quadrimestral. Tarragona, 17 de març de 2016. Aquesta és la declaració institucional primera sobre l'Anella Verda de Tarragona. La declaració institucional segona és un mix que ara no trobo la teva. Espera. No, falta la d'iniciativa, la 6-1. Aquí tens. No, però tenia una marcada per llarga. Però bueno, ja la tinc. És que m'ha hagut de fer un petit refregit a la Junta de Portaveus informal. Declaració institucional en commemoració del dia 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Punt primer, promoure des de totes les instàncies de l'Ajuntament la igualtat de tracte i no discriminació, fent un èmfasi especial en els assessoraments fets a emprenedors i emprenedores, suposo, a través del Servei de Promoció Econòmica de la nostra ciutat. Segon, vetllar
per la igualtat salarial i per la eliminació dels sostres de vidre dins de la mateixa organització municipal i alhora dur a terme campanyes informatives adreçades a diferents col·lectius i entitats per ajudar a combatre aquestes pràctiques. Jo, a mi, en Junta de Portaveus hem quedat que seria una presentada per Convergència i Unió complementada amb dos punts de, que ha quedat de la 6.1 d'Iniciativa per Catalunya. Així és com, com hem quedat. Sí, l'ideal seria fora que acabés redactada ja definitivament aquí, però com que tot això va passant en temps real i sobre la marxa. Tercer, rebutjar qualsevol tipus de manifestació de discriminació de gènere i potenciar les actuacions i campanyes de prevenció i els serveis d'atenció necessaris per a les persones que pateixin les diverses manifestacions de la violència masclista. Quart, detectar i estudiar mancances i necessitats de les dones de la nostra ciutat i donar-hi resposta amb la col·laboració de les entitats. Cinquè, integrar la transversalitat de la perspectiva de gènere en totes les actuacions dutes a terme per l'Ajuntament. Sisè, fomentar l'autonomia personal i econòmica de les dones i impulsar l'ocupació i l'autoocupació de les dones. Setè, fomentar la presència de dones en els òrgans de participació i en els espais de presa de decisions vetllant per la no discriminació de gènere. Seria en aquest cas vuitè, manifestar el compromís amb la igualtat salarial i lluitar contra totes les formes de discriminació salarial i laborals que es puguin produir al municipi prenent les mesures oportunes d'actuació i denúncia davant l'autoritat competent. I seria en aquest cas novè, declarar el municipi de Tarragona favorable als permisos de maternitat i paternitat iguals i intransferibles. Aquesta és la declaració institucional. M'he deixat alguna cosa? És la 6.6 amb la incorporació dels dos punts d'acord de la 6.1. Molt bé. La tercera declaració institucional és per tal que la ciutat de Tarragona pertanyi al programa Ciutats Amigues de la Infància, que inclou la i que inclou la 6.16 presentada per Esquerra Republicana, És que això, perdonin, però és més difícil que un sudoku, això, I quedaria com a declaració institucional el següent text. Primer, sol·licitar a UNICEF iniciar els tràmits per a l'obtenció del segell de reconeixement Ciutat Amiga de la Infància. Així com, en l'apartat segon, comptar amb el seu suport i col·laboració posterior per al desenvolupament, la millora contínua i la innovació de les polítiques d'infància i adolescència en la nostra localitat. I tercer, elaboració d'un pla local d'infància i adolescència des de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona, IMET, amb data màxima de 30 de juny de 2016. Aquesta és la tercera i darrera declaració institucional de l'Ajuntament de Tarragona en el plenari d'avui.